Bon dia, avui haurem de parlar de calor, d'elevades temperatures. De fet, haurem de parlar tota la setmana de calor intens a les illes. Però per començar avui volem fer un homenatge a la Lluna. La Lluna, que la majoria d'humans la veiem d'aquesta manera, si ens hi costem un poc més, la veiem de manera més diferent. Tal dia com avui, però de fa 40 anys, hi va haver el primer astronauta que va trepitjar la Lluna. Una petita passa per l'home, una gran passa per la humanitat. Aquesta frase va dir just abans de tocar la Lluna. Vaja, així volien començar avui, és que tal dia com avui fa 40 anys. Però parlam del temps, parlam de calor. I anam primer de tot cap a la Savina, cap a Formentera, 28 graus, bastant humitat, el vent de llevant i qualque pinzellada de núvols alts que comencen a arribar. Anam a una altra cambra, anam ara primer de tot cap a Palma, aquí la veritat és que es veuen ben poca cosa, més de les grues, però també darrere aquestes grues es veuen aquest tal de núvols alts que se passegen. També ha començat a entrar l'embat cap a la zona de ciutat i anant cap a Menorca. Allà també se nota que fa més calor i és que el vent és de xaloc i això fa que la temperatura pugi ara mateix fins als 28 graus. I ara anem cap a l'interior de la península. Allà, per llevar-se la calor, el que fan és una miqueta de festa a Vallecas i a tirar-se aigua. La veritat és que ja fa 28 anys que fan aquesta festa i ja ho veuen, la gent s'ho passa d'allà més bé quan tenen valors de temperatura en torn dels 30 graus. Qualsevol cosa va bé per gaudir un poquet de l'estiu. Hem de parlar d'aquests tal de núvols alts que veiem a les càmeres que s'acosten del sud cap al nord. Ara comencen a arribar a les illes, però vaja, allà on tenim aquestes núvols més abundants són a l'interior. De totes maneres, aquests núvols són generalment alts i no han de tenir més conseqüències. Anem a parlar ja del que passarà demà i és que a poc l'anticicló que se'n va cap a la banda d'Itàlia s'acosta una pertorbació i això farà que el vent sigui de component sud. I què du això? Aquest vent de component sud? Bastanta calor. De fet, aquí tenim la situació a 1.500 metres. Avui tenim uns 20 graus de temperatura, però demà la cosa ja canvia i és que demà, en aquesta mateixa hora, demà a migdia, els 20 graus arriben ja al sud de França i nosaltres aquí ja en tenim 24. I què passarà dimecres? Dimecres, la veritat és que serà un dia feixuc i també mal de dur. I és que tindrem 28 graus ben a damunt, però a 1.500 metres. Això farà que dimecres tinguem alerta taronja, principalment a Mallorca, en temperatures que podrien arribar als 39 graus i fins i tot un poc més. Hem de parlar de calor. Avui a Eivissa, Formentera, amb aquest tal de núvols alts, també arribaran a poc a Mallorca i a final del dia ho faran a Menorca. Aquest vent de xaloc bufarà fluix i temperatures que ja, per exemple, a Inca arriben als 33 graus. Demà, dia molt similar que avui, marcat per la calor. Només calor, qualque tal de núvols alts, la veritat és que tindrem molt de sol i demà ja podríem arribar als 35-36 graus a l'interior de Mallorca i ja la calor seria acusada i és que el vent encara serà de xaloc. Parlem de la situació marítima, que demà estarà tranquil·la, sobretot a la banda del ponent de les illes, a la resta, moltes àrees de maró, i és que el vent serà de xaloc de força 2 a 3. I els pròxims dies, ho han dit, setmana marcada per calor, calor intensa a la punta entre dimecres i dijous. Atenció en aquests valors que a Mallorca podrien arribar als 40 graus i la resta d'illes 35-36. Aquí ho deixem, que vagi bé.